Ara sóc la Cinta, sóc il·lustradora, pintora i sóc de Cardedeu. Jo sempre he anat picotejant, no he tingut mai una feina estable, o sigui, sí que he anat col·laborant amb el taller dels castells periòdicament des dels 16 anys i quan no hi treballava feia feines pel meu compte, feia encàrrecs de quadres per encàrrec o il·lustracions per publicitat o per tinc algun llibre il·lustrat també i anava picotejant. Sempre m'ha passat que hi han èpoques on no hi havia tanta feina, no hi havia encàrrecs i llavors la sort que tenim els que ens dediquem a això és que ens podem autodonar feina. Vaig tenir una època de zero encàrrecs i vaig decidir començar una sèrie d'obra pròpia i provar sort. I primer vaig fer una exposició al Pla de la Calma, que estic molt contenta de com va anar, molta gent em deia que li agradava i es van vendre quadres i llavors vaig decidir fer un salt a la ciutat i vaig provar sort en una galeria, vaig presentar-me a la convocatòria a Miscel·lània i em van agafar per fer l'exposició i llavors vaig estar 2 mesos en exclusiva preparant aquella exposició i va anar molt bé, estic molt contenta. Jo sempre, quan dibuixava jo pel meu compte, així lliure, sempre m'havia agradat jugar amb la gravetat i jugar amb la relació amb les persones, jugant amb la gravetat. Jo penso que cada persona viu la vida des del seu punt de vista i a vegades no coincideix amb la persona que tens just al costat. I m'agrada representar-ho jugant amb la gravetat i buscant diferents maneres de representar que estem lluny però que estem a prop, de que estem poder a la mateixa escala de veïns vivim molt, molt a prop, però l'altra persona viu aquell edifici d'una altra manera i m'agrada representar-ho així. I no té per què ser negatiu, sinó sempre intento representar un món bastant plàcid i bastant acollidor, tot i els abismes. M'agrada pintar sobre fusta perquè és un material noble i càlid i em Si vas dona a un una punt editorial et com més trobaràs això, humà eh? Si vas allí. i utilitzo una tècnica força realista Clar, no és el perquè mateix així l'espectador es pot sentir més identificat de seguida, d'entrada, amb el que hi passa. Llavors és com un engany visual, pot sorprendre reconèixer uns espais quotidians però situats d'una manera estranya. Una de les característiques més importants que tenen els quadres és que es poden girar segons un vulgui. O sigui, cada quadre té més d'una orientació i la majoria en tenen quatre. A Miscel·lània, l'exposició, cada setmana giràvem tots els quadres. I així era una exposició que anava canviant. Jo no ho he buscat, aquesta espècie d'èxit que he tingut. No ho pretenia. Per mi la meva il·lusió era fer una exposició a Barcelona i que vinguessin els meus amics, la meva família i conèixer gent i això ja va passar. El que va passar després, que una revista dels Estats Units ho va publicar i llavors a les xarxes es va començar a compartir, jo això no m'ho esperava i ho he viscut amb alegria, clar. La conseqüència bonica és que hi ha hagut galeries d'arreu del món que m'han contactat per exposar. Ara el que em demanen és quadres d'aquesta sèrie. Llavors, com que a mi m'encanta fer aquest Però si et estil, tenen previst on bueno, ajuda molt. m'hi puc passar moltes hores, és una feina molt laboriosa, però la disfruto. Ara tinc l'oportunitat de poder viure d'aquest disfrute i llavors és una sort. El que sí que me n'he donat jo personalment del que em passa és que quan he pintat o he dibuixat alguna cosa intentant agradar, no agrada. I en canvi, si faig una cosa que m'agrada a mi perquè m'ho passo bé, perquè em fa feliç, això es transmet i jo crec que és el que ha passat Perquè amb aquesta sèrie. de cop jo hi havia una pàgina internet que seguia molt, que és This is Colossal, no sé si et sona, No. que és una pàgina